hi ha un punt que no hi arriba al llibre, que està molt centrat en l'inici de la República, però aquesta catalanitat obrera, aquest catalanisme obrer, el dia que falla és el 6 d'octubre. Bueno, això, no, això està més endavant, i aquí entraríem... Bueno, el llibre no hi arriba, en un altre tema històric, que és els errors que van fer les esquerres espanyoles i catalanes en la vertebració de la República. Que per simplificar-ho, diria, l'aixecament és bastant absurd, perquè un aixecament contra un govern de dreta es converteix per part de Catalunya en un aixecament contra si mateix, perquè les esquerres de Catalunya eren poder, i en el cas d'Astúries en una revolució social molt dura. Però aquí darrere hi ha errors, com deia l'esquerra, de no veure que la República era feble, que la República hi havia una bona part de la població espanyola que no era republicana, que el tema de la religió era un tema molt més complicat que no per tractar-lo simplement d'una manera despectiva, dir la religió fora, que hi havia massa, una massa d'espanyols i de catalans també, sincerament religiosos, i per tant el tema religiós no es va portar bé i el tema d'aliances es va portar malament també, i en aquest sentit ja saps que hi ha el llibre clàssic del Presto, La destrucció de la democràcia en Espanya, que és, estableix com clarament les divisions dintre del PSOE, entre unes ales, diguem simplificadament, entre l'ala Prieto, partidari de col·laborar amb els republicans per afiançar la república, topa amb l'ala Largo Caballero, que en aquell moment es creu, li fan creure que és el Lenin espanyol i que farà una revolució aquí com la Bolxevic, i que per tant està contra les aliances republicanes, i això posa en perill i provoca la fragilitat i la debilitat de la república i al llarg de la seva destrucció. Sí, anem, si saltem una miqueta, ja per anar encarant, diguéssim, tot plegat, però en el fons ja mostra la dificultat d'aquest catalanisme d'esquerres, sí, per articular-se, sí, políticament, sí, que passa la república, sí, i passa durant el franquisme, vull dir, els que veu estar en el PSUC, aquest, sí, debat, sí, sí, continua sent, i sembla ser, diguéssim, tot i que ara les esquerres manen a Catalunya, que continuï discutim constantment com es pot articular l'esquerra nacional, com s'articula... Estem en el... Hem tingut moltes dificultats. Vull dir, Catalunya ha sigut un país que pel seu propi creixement econòmic ha provocat unes migracions extraordinàries. Aleshores, un poble, el català, que no té estat, que té l'estat en contra, diguem-ho simplificadament, que a més rep unes onades migratòries repetides sistemàticament, costa vertebrar la societat i costa vertebrar una alternativa d'esquerra nacional, evidentment, però això és un repte que hem de solucionar en el futur. El llibre no hi arriba. El llibre només diu, torno a dir-te, que el catalanisme ha fet un cicle en 7 anys. Que d'un catalanisme cultural s'ha passat a un catalanisme polític i aquest catalanisme polític s'ha completat amb un catalanisme obrer. Sí, ara ja volia saltar el marc estricte del llibre, que són uns anys concrets de la república. Clar, vosaltres també, tu vas ser protagonisme justament del debat en el moment de l'hegemonia del marxisme, sí, entre, ja ho has explicat, sí, una miqueta, sí, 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 de la dificultat, doncs, de fer un marxisme nacional. Sí, bueno, perquè com sempre la lluita topa amb problemes i amb dificultats. Jo crec que va predominar en aquells anys, hi va haver massa sectors doctrinaris que havien llegit molt Marx, molt Lenin, però havien voltat poc Catalunya i havien conegut poc l'entramat de les classes treballadores de Catalunya. I per tant feien un discurs molt filosòfic. Aleshores, que penso jo, i ara és argumentar pro domo, a favor meu, els que coneixíem el carrer érem menys doctrinaris i més organitzatius nacionals, no? I això doncs va anar com va anar, van sortir tendències diferents i aquí està la cosa. De fet, però l'esclat, diguem, de llibertat i de democràcia dels anys 70 també era d'una catalanitat obrera. Sí, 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 sí. Molt. I la tradició, que dintre de tot s'ha dit moltes vegades, vam aconseguir que el PSUC assumís primer l'Estatut del 32 com a cosa a recuperar i la idea de Catalunya un sol poble. I per tant, dit indirectament, que els catalans d'origen
hauríem de fer un, no un esforç, una acció d'obertura política i sentimental i humanística, però que també el món que havia de la immigració que havia arribat a Catalunya s'havia d'integrar en aquest projecte de Catalunya un sol poble. Sí. I crec que en bona part ho vam aconseguir. És evident. En el món, diguem, acadèmic o polític català, de fet, en el món academicista o dominava el marxisme aquest no nacional durant molts anys, i en el món de la cultura catalana, diguéssim, era molt allunyat de vegades de la versió oficial, més d'origen noucentista d'aquest obrerisme. No? El dia que vos us donen el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, passem una miqueta comptes amb la història. Sí. Creieu que això tenia... Home, quan tu dius passem comptes amb la història, què et refereixes? Que d'alguna manera jo em revenjo del passat? No, que la història acaba reconeixent... Home, bueno, no? això és un premi personal que a mi em va emocionar molt, però no deixa de ser un element petit i accidental. Vull dir, el que a mi em donin un premi o no té importància. El que té importància és que jo personalment, i a mi molta altra gent, han pensat en un tema clau, que és la dignitat del treball. Que a Catalunya s'ha fet molt amb això, no ara, durant generacions. És a dir, que així com, per simplificar, en un món espanyol, classes altes, el senyorito, i el que està dalt i l'altre és el que s'ajup, jo vaig néixer en un món en el que el mateix obrer immigrat em deien a Catalunya, el que eren els obrers, els murcians dels anys 20, que a Catalunya, si tu tens 3 duros a la butxaca, tu ets igual que el rei. Te'n vas al bar, te'n vas al restaurant i tu ets igual. Això era una manera vulgar de dir nosaltres tenim una dignitat pròpia. No som unes... Podem ser, estar més en dificultats i tal, però som unes classes que tenim uns drets i un paper a jugar a la societat. I jo crec que molta gent hem lluitat per establir aquest principi bàsic, la dignitat del treball, la dignitat humana de les classes treballadores. I a partir d'aquí s'articulen discursos polítics canviants, s'articulen estratègies diferents, però darrere hi ha d'haver un problema bàsic, que és la dignitat del treball. Dit d'una altra manera, que haguéssim dit ara, abans i que ara s'hi volia una mica, la dignitat de les classes treballadores. I això és una formulació política i humana que no s'ha de perdre mai. I la conjuntura aleshores dirà com ho farem, però aquest és el problema. En canvi, per ser crític també, moltes vegades hi ha hagut una esquerra política, però que es fa sopar entre ells, són els de casa bona de sempre, ara tu, ara jo, no? Jo crec que una altra cosa, que és la pujada al, si no el poder, a la societat de les classes subalternes. És a dir, que per tant hi ha d'haver una lluita continuada perquè aquestes persones catalanes migrades del món del treball tinguin un paper a jugar en tots els camps de la societat catalana i que assumeixin com a propis els valors d'un poble mil·lenari que no ha de desaparèixer. Molt bé, doncs res, moltíssimes gràcies, si em voleu dedicar el llibre. Gràcies a vosaltres.